les orelles de Tirant estaven atentes a les raons e los ulls a l'altra part contemplaven la gran vellea de Carmesina. E per la gran calor que feia, perquè havia estat amb les finestres tancades, estava mig descordada mostrant en los pits dues pomes de paradís que cristallines parien, les quals donaren entrada als ulls de Tirant, que d'allí avant no trobaren la porta per on eixir. Tirant va parar orella a les paraules de l'emperador, però els seus ulls van ser atrets per la gran bellesa de Carmesina. Com que les finestres havien estat molt de temps tancades, feia tanta calor que la infanta jeia espitregada i l'àvida mirada de Tirant va topar amb dues pomes cristal·lines que li van entrar pels ulls com qui entra en un paradís i ja mai més no és capaç de trobar la porta per sortir-ne. És una actualització, jo em vaig posar fort en el sentit d'evitar el terme modernització. Quan vaig veure la proposta m'ho vaig rumiar, em va intimidar. Era, per mi, contradictori dir que no, perquè s'hi ajuntaven dues de les meves passions més vitals i més centrals, com és la llengua i la literatura. Un clàssic és un llibre bo que ha esdevingut perdurable perquè ha seduït a moltes generacions de lectors. És evident que això el Tirant ho compleix plenament. És la primera novel·la moderna, pràcticament podríem defensar-ho en l'àmbit occidental. És un pas d'una novel·la de cavalleries, d'un gènere molt marcat, amb un codi molt marcat, cap a l'obertura, cap al Renaixement, on conviuen la retòrica medieval amb la col·loquialitat i la vivor de l'humanisme, no?